A continuació, la Coral La Vall de Sant Climent de Llobregat. Es va fundar a l'any 1988. Els primers 4 anys va ser dirigida per Xavier Ballester. Des de l'any 1992 se n'ha fet càrrec en Benet Puig i Ballarbó. Va estudiar al Conservatori del Liceu. És diplomat en pedagogia musical per la Universitat de Barcelona. Va profunditzar amb la direcció coral de la mà del mestre Ramon Mercè, Manel Cabrero, Enric Ribó, Pierre Cao Ebrards. La nostra coral va anar creixent i s'incorporant nou repertori que inclouen tot tipus de música, tant del cançoner popular català com sardanes, peces clàssiques, música de cinema, cançons arreu del món, fragments de musicals, espirituals negres, jazz, etc. Ha dut a terme 3 muntatges especials. Primer, per celebrar els seus 10 anys, Sardanes de Casa, amb la cobla La Ciutat de Cornellà. Segon, per celebrar els 20 anys, Doctor Jazz, amb el combo Cultura F i el grup Girabola de Valls de Sabor. Per celebrar els seus 30 anys, Transcatalònia, amb el grup de folk Riu i els grups de cultura popular Colla Gegantera i Sardanistes de Sant Climent. La coral participa actualment en la vida cultural del poble i la comarca realitzant diversos concerts cada any amb motiu de les principals celebracions. Participa també com a membre actual de jornades i cicles de concerts organitzats des de la Federació Catalana d'Entitats Corals. Dels concerts que cada estiu realitza concloent del curs d'estat, a part dels realitzats per tot Catalunya, el de Victòria, Castells, Castelló, Cuenca, Osca, Saragossa, Bermeo, Arans, Mondragón, Andorra, França i Itàlia. El projecte més ambiciós que ha dut a terme va possibilitar portar conjuntament amb la Coral Renaixença de Sant Boi les seves cançons a les ciutats canadenques de Montreal, Quebec, Toronto, Ganteu i Ottawa. Estiu de l'any 2004. Amb el seu 25 aniversari, va dur les seves cançons a Portugal amb un intercanvi amb la Camarata de Torres Vedras. Actualment, la coral és formada per 35 cantaires, que ensagen cada dijous per mirar de mica en mica d'anar superant-se i poder oferir-ne nous i variats repertoris. Per tots vostès, la Coral de la Vall de Sant Climent de Llobregat.